L'hem ben cagat. Segona part. Tots a Catrazzi. Emperador Stàlic, malgrat el que la seva ministra de guerra pugui pensar, la nostra oferta de pau és sincera. I cada dia que passa sense que vostè se la prengui seriosament, nosaltres construïm més i més armes de forats de cuc. I aviat la necessitat de fer-la servir serà irresistible. No vull interrompre la seva fanfarronada, però tenim un convidat que farà que aquesta trobada sigui encara més divertida. John Crichton. I companyia, arribem tard? Trobo que s'ha arriscat molt venint fins aquí. Doni'm una raó per no fer-lo detenir ara mateix. Potser això? Què és això? Un nucli de plutoni amb una closca de triti. Li diu res? Una bomba de fusió? Abaixeu les armes! Quina autoritat. Vostè deu ser l'emperador. Bé, abans que ningú es vulgui fer llest, vull que sàpiguen que porto un munt de sensors que relacionen totes les cultures de la meva nau i algunes que ni conec amb aquesta bomba. Si el meu cor s'atura, la dinyarem tots. Si se m'accelera, també patem. Massa calor, massa fred. Massa content, massa trist. Si tinc set, tinc gana, estic avorrit, la bomba es connectarà. I bum, bum, bum. I si proven algun truc psicològic, farà bum. Aleshores ens posarem tots a fer malves. No m'ho acabo de creure. Potser li falta imaginació. I què és el que vol? Què vull? Jo? Què és el que vull? Jo! No m'he pas perseguit per tota la galàxia mirant de destrossar-me el cervell. Jo no he provat mai de colar escrits ni bioloides al meu planeta. Sou vosaltres! Sí, vosaltres. Voleu el que tinc a dins del cap. Voleu el que sé dels forats de cuc. Perquè sabeu que puc saltar de galàxia en un no-res. Puc esborrar planetes amb un gest de la mà. I ni tu, ni tu, cap d'aquí no ho pot fer. Ja saps que no és veritat. Ah, no? Tu manes les estrelles perquè ho facin? Sé que no pots. I vostè tampoc. Ni vostè. Tu tampoc. Però jo sí. Doncs per què ha vingut? Perquè jo sóc americà. I què vol un americà? Democràcia? Capitalisme! Ho vull vendre tot i poder retirar-me. L'oferta del dia és una llum blava espacial al passadís 3. Venc la tecnologia dels forats de cuc. I un joc de ganivets de regal per tot el te de la Xina. I tot el que imagineu que podeu pagar-me. Pagar? Sí, pagar! Diners. És boig. És divertit. Benvinguts a la meva guerra freda. A veure, què m'ofereixen les grans potències de l'univers?